Comencem amb una altra entrevista a una candidata a Fallera Major Infantil de València 2023. Ens pots dir el teu nom, el cognom, l'edat i la falla? Pues me cride Daniela Fontigual, tinc 11 anys i soc de la falla Progrés Teatre La Marina. I sou tres, Daniela? Sí. I com anem a fer per a cridar-vos o per distingir-vos? Pues ens hem ficat apodos. Sí. Jo me cride de Daniela Ela. L'altra Daniela se crida Dani i l'altra Daniela se crida Daniela, a seques. Daniela, Dani i Ela. Pues mira que guai. Val, per què la teua falla és la millor? La meva falla és la millor perquè te sents molt còmoda amb ells. És com... te sentes com uno més de la família i te'l passes molt bé amb ells. Ahí queda el missatge de la teua comissió. Per què Nerea López ha sigut una gran fallera major infantil de València? Perquè sap estar en tot moment, és molt graciosa i divertida, he parlat molt amb ella i té que ser fallera major infantil de València. I tu per què vols ser fallera major? Perquè és un somni per a mi i la veritat m'agradaria ser-ho, perquè si com a fallera major infantil de la meva falla era el meu somni, pues vull seguir perseguint-lo, però com a fallera major infantil de València. Un escalafó més i la màxima representant. Coneixes algo de la falla municipal que plantaran en la plaça de l'Ajuntament, la infantil, la que serà la vostra? Has vist algo? No, la veritat. I tens ganes de veure-la i de veure-la plantar? Sí. Perfecte. El valencià el parles bé? Sí. Estem així xerrant en una xerradeta superguai. Val. La teua matèria favorita del col·le i la que menys t'agrada? La meva matèria favorita tinc dos. És llengua i matemàtiques. Perquè me sé molt bé amb els professors i són amables. I la que no m'agrada és religió, perquè t'avorrisques un poquet, però pots estar. Bueno, ahí estan. Val, i què t'agradaria ser de major? M'agradaria ser de major professora del meu col·le, perquè m'agrada molt, he vist els meus professors i se'l passen molt bé amb els alumnes i pues, la veritat m'agradaria provar-ho. De quin col·le eres? Del Col·legi Hogar Nostra Senyora del Rosario. Molt bé, doncs un beset des d'ací als professors. Una cançó que t'encanta i no pares d'escoltar-la, la que la endivine. Sí. ¿Tacones rojos? Sí. Ho sabia. Com és la vostra cançó de les 13, no? Sí. I per què t'agrada? Pues la veritat me recorda a les 73 xiquetes, no la paraven de cantar i és molt bonica. Un bon record. Una pel·li que ens recomanaries? Padre no hay más que uno. La primera, la segona? Totes. Totes. Quin és el teu número favorit i per què? El 25, perquè jo vaig néixer el 25 d'agost, el meu germà va néixer el 25 de desembre i els meus pares es van casar el 25 de juliol. El teu germà és el xiquet Jesús? Se crida Lico, però quasi. Quasi. Molt bé, i per a finalitzar l'entrevista, què li diries a les falleretes i fallerets? Pues que se'l passen molt bé este any, tal i com mos l'hem passat nosaltres i que se divertisquen. És el més important, que s'ho passen superbé. Molt bé, moltíssimes gràcies per l'entrevista i molta sort en la telefonada. Gràcies. Gràcies.